Ronald, tu anuncies, posa avui de manifest, posa sobre la taula quin és el poc control, les irregularitats que algunes vegades companyies de subministrament de diferents serveis estan duent a terme amb les altes i baixes de consum d'aquest mateix servei. Això és un fet que ha afectat directament a la Rosa López i que avui ens acompanya. Molt bona nit. Hola, bona nit. Hem d'explicar que el seu cas va començar un dia en el que vostè canvia de pis, Un dia, pis que tenia... 9 anys després. 9 anys després de canviar de pis en un pis que estava de lloguer a Martorell. No, a Mollet. A Mollet, perdoni. Mollet del Vallès. Vostè va... Expliqui'ns com va ser aquest canvi. Vostè va anar de Mollet del Vallès a Martorell. A Martorell. Aleshores, o sigui, 9 anys després, rebo de la Caixa conforme que em fan un embargament de 100 i pico de pessetes, 150 euros, 100 i pico, el primer. Aleshores, m'assabento, truco a l'Ajuntament i em diu que li dic què passa, que jo allí no visc, o sigui que em vaig donar de baixa a l'aigua i em vaig donar de baixa a tot arreu. I em diu que no, que n'hi ha una senyora que com no paga, es va vendre amb una senyora, em va donar fins i tot el nom, es diu Maria Àngels, em va donar també el telèfon i em va dir que me posés... També com a protecció de dades això és una miqueta fraudulent, potser, donar-li a vostè tota la informació d'una persona que havia comprat un pis que vostè havia deixat de lloguer. Exacte, però perquè no tingués, o sigui, per no buscar-me a mi, tenia de ser ells, o sigui, saben que té de ser ella la que té de pagar, doncs es veu que al no pagar diuen, per què no ho intenta vostè? I així, o sigui, ens traiem els problemes de sobre. Els problemes de sobre, o sigui, que li diuen al ciutadà solucioni'm el problema, també. Sí, una tal Pilar Navarro de l'Ajuntament. Llavors, vostè truca aquesta... No, li vaig dir que no era problema meu, que això era una cosa que havien fet ells, l'havien fet mal, i que se les arreglessin com podien, però que jo no volia pagar més. Però, què passa? Que com que tenen el mànec ben agafat perquè és Ajuntament, encara que això no és amb l'Ajuntament, que és Sorea. Jo vaig signar a Aigües, a Sorea. I aleshores resulta que Sorea és una tapadera de l'Ajuntament, perquè no existeix Sorea. Sorea es veu que no té res a veure, només, o sigui, allà te'n dones d'alta, però el que porta i maneja és a l'Ajuntament. Perquè hem d'explicar que aquest pis era de protecció oficial. Sí. Per això, en aquest cas, no ho dic perquè també ho sàpiguen els telespectadors que ens veuen, en aquells municipis en què presta el servei Sorea, en els pisos que són de particulars, d'empreses... Tots, també igual. Però no hi és a l'Ajuntament pel mig, sinó que en aquest cas era perquè el pis era de protecció oficial. Es veu que l'Ajuntament, amb aquest rebut de l'aigua, també paga, o sigui, ell cobra tot el que són les escombraries i tot el que pertany a l'Ajuntament. O sigui, que tot això ho suma tot junt. Aleshores, bé, em van venir també conforme que jo no vivia allà feia 9 anys i resulta que em venen també les taxes d'escombraries. També facturades a nom de Sorea? No, de l'Ajuntament, junt amb l'aigua. Perfecte. Era simplement que aquest Ajuntament no havia notificat cap canvi. Per aquest Ajuntament vostè continua vivint allà? No, jo vaig anar, el primer que vaig fer jo, quan vaig marxar d'allà, em vaig donar de baixa a tot arreu, o sigui, a tot. I el més fàcil era anar. Primer vaig anar a l'aigua i després de l'aigua em vaig anar a l'Ajuntament. Dic, ara, ja m'he donat d'aigua a tot arreu, ara el que vull que l'empadronament, o sigui, me lo traieu d'aquí. Em van comentar, no, això és automàtic, en el moment que se'n vagi a donar d'alta, però sembla ser que fins al 2000 estava donada d'alta. O sigui, no em van treure de Mollet. O sigui, que estava donada d'alta en 2 llocs. Aleshores, bé, això és un cas que es veu molt clar. Truco a Sorea, Sorea no vol saber res, m'he posat en contacte amb el síndic de Greuges. També aquesta senyora, la Pilar Navarro de l'Ajuntament, em va dir que me tornés a donar de baixa, ja que jo no tenia, esclar, al no tenir jo papers, d'acord, també és culpa meva. Al no buscar els papers, o no me los van donar, només vaig decidir que me donaven de baixa i llestos. No sé com va anar. És que moltes vegades les baixes es poden fer fins i tot per telèfon. Exacte. Amb la qual cosa potser és normal que vostè tampoc tingui papers. Ells s'han agafat amb això, no? Aleshores, jo em vaig anar directament a una altra vegada a Sorea, a la tarda, que aquí tinc
conforme, perquè no tenen registre general, o sigui, mecanitzat, tenia de ser a mà. Li vaig demanar que me posessin el segell, a la senyoreta Imma Rejano, que és la que en aquell moment estava a Ventanilla, li vaig dir que me posés el dia i l'hora, o sigui, el 19 del 9 del 06 a les 16:21 hores, vaig presentar aquesta, perquè resulta que a dintre no n'hi havia cap persona per atendre'm, perquè jo volia parlar amb el director o alguna persona responsable, no n'hi havia cap. Aleshores, bé, vaig deixar això, i després d'això, en vista de que vaig rebre un altre embargament, me'n vaig dirigir al síndic de Greuges. Aquest segon embargament de quan era? Aquest embargament va ser de 113. 113 euros. 113 més. Aleshores, o sigui, el síndic de Greuges em va dir que se posaria en contacte i tot el d'allò, i és per ell que m'assabento que fins al 2000 jo estava donada d'alta. En aquell municipi? En aquell municipi, i que no li consta que fins i tot, i això t'hi dic que farà des del 2000, fa un parell d'anys encara estava jo, o sigui, amb el síndic de Greuges, i em va donar conforme que encara estava donada d'alta. Si jo al síndic de Greuges li presento, perquè això va al síndic de Greuges, mira, s'ha sellat per ells, li dono tots els fulls, tot el meu historial, li presento això, expongo i li presento la baixa. El registre de la baixa de I Sorea. resulta que 2 anys més tard em contesta de que 2 anys més tard? Més tard em contesta dient de que me'n doni de baixa perquè encara estic donada d'alta. A Sorea? A Sorea. I aleshores, com és possible també que un síndic de Greuges deixi passar aquest full, que quedi convençut de que li diuen de que jo estic donada d'alta, que no tenen cap paper, i que tinc de continuar pagant. En teoria, el síndic de Greuges està també per defensar els ciutadans davant de l'administració, quan hi ha algunes irregularitats d'aquest tipus. Això pensava jo, però l'única que me l'ha pogut arreglar, o sigui, això, i per això estic, gràcies a ella estic aquí, és l'Ariadna de l'OMIC. Aleshores vaig anar amb ella va veure irregularitats a tope, molta gent que li ha ensenyat els papers veuen una irregularitat tremenda, i aleshores, bé, doncs, fins i tot aquesta senyora Pilar em va dir que les escombraries me les abonaven, però que continuaria pagant l'aigua si aquesta senyora no se dignava a pagar l'aigua. I així ens estem. Encara avui estic donada d'alta. Encara, a dia d'avui, està donada d'alta en un pis en el que no hi viu des de fa quants anys? Doncs ara ja farà uns 10, 12, no, 9, 10, 12, uns 15 anys. Des del 97, mira, des del 97 fins ara. Estem al 2010. I de moment, quants diners ha posat de la seva butxaca? Aquests embargaments s'han hagut de fer efectius, imagino. Exacte, han sigut un dineral. D'embargaments 3 i de poc a poc molt més. I així estem, continuo estant d'alta. Aquests embargaments que a vostè li arriben són uns embargaments que pujaven 100 i pico euros al primer, 100 i pico euros al segon, però a vostè no li anaven arribant els rebuts de l'aigua? És això el que demano, o sigui, fins i tot l'ho he dit, i l'últim que he fet ha sigut posar un burofax tant a l'Ajuntament com a Sorea. I resulta que encara, és que mai m'han contestat. O sigui, mai s'han dirigit a mi per res, o sigui, no volen saber. La prepotència que tenen és tant, que és impossible, o sigui, no espero res d'ells.